cada operació requereix gran perícia i precisió. Són 5 vigues prefabricades a la península i traslladades fins a Artà. La grua les ha de situar just damunt dels pilars del pont sense danyar-ne l'estructura. I cada una d'elles pesa 17 tones i mitja i fa prop de 16 metres i 70 centímetres de llargària. Aquest és un moment fonamental a la reconstrucció del pont arrasat per la torrentada del 9 d'octubre. És l'estructura d'aquesta obra. Els ponts, això, són els estribos que han fet de formigó i llavors les vigues tablero. Després la feina continuarà. Damunt hi faran 2 carrils, un per cada sentit, 2 voreres i un carril de vianants i bicicletes de 2 en 60. A final de març, esperam, i si no hi ha res de nou, podrà obrir i posar en funcionament aquest pont. A partir d'aquí, per part de l'exèrcit, se desmuntarà el pont militar que se va muntar en el seu moment i el que faran serà tot un projecte de condicionament de tota aquesta zona, perquè com veus, aquí va passar aigua, però per aquí ha caigut una bomba. El pont nou costarà 3 milions d'euros i permetrà passar per davall 10 vegades més de cabal d'aigua.